Hola, soc Juanjo, del projecte Gat Moix de la Vila. Vinc a parlar-vos de l'associació GatCamp. S'encarrega de donar menjar, atenció veterinària, mantenir el cens mitjançant el mètode FES, capturar, esterilitzar i soltar. Si no tinguéssim aquestes colònies controlades, altres colònies sense esterilitzar vindrien i es reproduirien sense causa. Això seria la jungla, que bueno, a mi ja em va bé, a mi ja m'agraden els gats. Els gats són alimentats en punts concrets del campus, ja estan habituats. És preferible no donar-los de menjar a qualsevol lloc. No doneu menjar als gats. Si voleu donar menjar, doneu-lo a l'associació que s'encarregaran de distribuir-lo. I tu et preguntaràs, com puc col·laborar? Doncs tens dues maneres. La primera, fes-te voluntari. Sense estudiant, administratiu, professor, qualsevol persona. Dos, mitjançant donatius. A través de la plataforma Teaming i per sols €1 al mes, el que et costa un xupito, pots fer que els gats siguin feliços. I què prefereixes? Un xupito o un gat feliç? Dona! Dona, joder!